personatges, només unes coses molt breus. Primera, el tanto que va de canto amb el tema aquest dels intel·lectuals acadèmics que encobreixen diguem-ne el que diuen intel·ligència perquè estan dicint que estan pensant en gent com nosaltres. O sigui, que això pot perfectament desencadenar, si és que no ho està fent ja, una caça de bruixes. Diguem-ne dels intel·lectuals, que diuen la justificació intel·lectual, l'autoria intel·lectual. O sigui, és fa por perquè realment estan dient que hi ha autors intel·lectuals i sospito que s'assembla. Després, con nivell intel·lectual i acadèmic, no sé en què estarem pensant. Escolta'm, després una altra cosa, una anècdota. L'altre dia vaig anar a una reunió dels Feiflautes, que són bàsicament gent que podria estar presentament en aquest llibre. Gent que militava a l'esquerra durant el franquisme i que ara doncs, torna una altra forma o altra a l'activisme. No? Les formes que tenen d'actuar, no és que digui jo, és que ho diuen ells d'una forma explícita, són bàsicament un calco de les que feien servir durant el franquisme. Per exemple, descartar els mòbils i el correu electrònic, el qual cosa implica que realment per ells és literal aquesta idea de recuperar les formes de clandestinitat que havien caracteritzat la seva pròpia vida de dècades anteriors. Després, que ahir ha rebut un missatge de la mare de l'Isma, que és un amic i una persona que apareixo molt, i immediatament m'ha portat al cap el que és l'experiència que vagin a veure uns pares a la presó. És molt dura, no? I que ara per ara tenia a veure, diguem, hereditada, que si gairebé el peu de la lletra per part d'aquells que la van viure i que ara veiem com l'altra jove que estan vivint, no? Que és molt dur, des del punt de vista també personal. I per acabar una cosa, això de que, escolta, és veritat que som pocs, però mira, el llibre comença amb una referència amb una cançó de Raymond que molts de totes no recordareu, que és aquesta de T'he conegut sempre igual com ara, que és bàsicament l'experiència de Raymond que es troba per casualitat pel carrer de cara amb el rei europeu Raimundo, secretari del PSUC, el que evidentment no pot reconèixer, perquè tant un com l'altre poden estar sent seguits i això automàticament els delataria, no? Per tant, es creuen, no es diuen res, però Raimundo fa una cançó que justament diu T'he conegut sempre igual com ara els llavis fins, els llavis fins dibuixen un somriure d'amic, company, consell del perill. Tants anys, molts anys de demanada. Bueno, doncs hi ha una cosa que m'agradaria que fos dient ara, que diu que ells saben que som, diguem-ne, que com és, són molts més dels que ells volen dir. Hòstia, somos menos dels que quisieran, però somos menos dels que quisieran els altres, però bastantes més dels que quisieran ells. I crec que és una forma, diguem-ne,